Soc Rosa. Et vaig cridar fa uns dies per concertar una cita i xerrar una estona en relació amb Matilde. La seva mare està molt preocupada perquè la nota últimament molt diferent. No s'entra en els estudis, apenas juga amb el pare, no interacciona amb ell, no té molts amics i sempre està a l'ordinador. Aleshores, pues, li fa por, no?, que pugui tindre algun tipus de problema i li agradaria ajudar-la des del principi. Uh-huh. Hola, Rosa, encantada. Soc Irene. Em sembla genial que hagués pogut vindre avui a l'institut per obtindre més informació sobre Matilde. Uh-huh. I jo sí que és cert que et puc explicar algunes qüestions sobre el seu historial acadèmic, però desconec molta informació sobre els seus primers anys de vida. Sí, justament aquesta informació me la va proporcionar la mare quan va vindre a consulta. I pot ser que entre les dues pues, puguem avaluar bé el quadre d'una manera més completa i així identificar més fàcilment si hi ha motius que justifiquen aquesta preocupació o es tracta de canvis esperables ara que acaba de complir 12 anys. La informació que jo tinc és que viu amb sa mare i amb el seu germà major, però que els seus pares estan separats des que ella tenia 4 anys. I des d'aquell moment passa amb els pares caps de setmana alterns. Sí, per lo vist tinc quasi apuntat, no?, que la parella no es portava molt bé ja des del naixement del seu germà, que és 3 anys major. La seva mare no tenia previst de fet quedar-se embarassada i quan ho va saber ja estava de 3 mesos. De fet, li va costar deixar de fumar en aquest moment perquè li produïa molt d'estrès, molta ansietat i no va acabar de tallar el consum de tabac radicalment. A més, el pare tampoc va acceptar massa bé la situació perquè pensava que no podien assumir tant de canvi, no?, que comporta pues, la criança d'un altre fill. Aleshores, Matilde va néixer a la setmana 35 de gestació amb 2,750 kg, obtenint un 6 a l'Apgar. Durant els primers dies va perdre 270 grams i 10 dies després del naixement pesava 2,8 kg. Quan va néixer tenia borrissol en els muscles i l'esquena i estava coberta d'una substància greixosa. A més, els seus pares es van espantar perquè tenia un cap molt gran en proporció al cos i li van aplicar, de fet, el test de Braselton. En girar-li el cap cap a un costat, es va veure com es tenia el braç i la cama del costat cap on li havien girat el cap. Van comprovar també que en fer sonar una campana prop seu mentre dormia, al principi s'agitava incòmoda, però després de fer-ho 12 vegades ja no responia i seguia dormint plàcidament. A nivell motor, pareix que sí que va aconseguir sostindre el cap alçat cap als 3 mesos i encara que no va catejar, va començar a mantindre's dreta agafant-se en algun lloc als 10 mesos, moment en què pues ja van prendre mesures per llevar-li tots els objectes més petits que estiguessin al voltant perquè Matilde ja podia agafar-los o posar el polze i la part més propera a la palma de la mà del dit índex. Mm-hmm. A més, tinc que afegir que les professores d'educació infantil en comenten que des que era molt xicoteta el pare de Matilde era el que la portava a l'escola, però poques vegades venia a replegar-la o intervenia en algunes de les activitats que proposaven amb els pares. Quan li van preguntar a la mare per què succeïa aquesta situació, ens va dir que el pare sentia molt incòmode i molt insegur quan la xiqueta plorava. Per tant, com no sabia què li passava i com que se desentenia un poc de la situació. Per tant, la que assumia aquest rol era la mare que la tranquil·litzava i també feia les cures més bàsiques. Quan va començar a l'escola, la professora comentava que es va adaptar molt bé, és a dir, excepte el primer dia de l'escola, la resta, la xiqueta no plorava i que quan entrava a la classe jugava amb tota normalitat. No obstant, quan el pare anava a buscar-la, sí que mostrava una reacció un poc estranya, perquè encara que el veguera, ella continuava jugant i era necessari que la professora anara a buscar-la en braços per a traure-la de l'aula. I no es mostrava especialment contenta quan anava el pare. En canvi, quan anava la mare, la reacció era totalment diferent.
També comentaven que quan va entrar a l'escola als 32 mesos va començar a expressar-se a través de la combinació d'un parell de paraules basant-se en el seu significat. Per exemple, deia no pare, més llet, per la qual cosa tampoc no interactuava massa amb els seus iguals en aquest moment. Sí, de fet, la mare em va dir que quan tenia 32 mesos es va sospitar que no fos en l'etapa evolutiva del desenvolupament del llenguatge que li corresponia a la seva edat. I realment era el pare el qui sospitava en comparar-la amb el seu germà de 5 anys que, quan tenia la seva edat. La mare la defenia dient que no creia que tinguera cap problema i, de totes maneres, la psicòloga sí que la va avaluar en aquell moment en l'escola mitjançant un registre d'observació, que així tenim els resultats. El que sí que va destacar és que l'actitud social de Matilde era bona. La xiqueta iniciava interaccions amb els iguals, encara que aquestes interaccions solien basar-se fonamentalment en gestos i produccions incomprensibles, tant pels xiquets com per l'examinadora. Va observar que també es produïen alguns senullos quan intentava dir alguna cosa que no comprenien els altres i en aquells casos ella cridava no i se donava la volta, agafava una altra joguina. En fi, el seu germà pareix que sí que la comprenia millor aquestes produccions que feia Matilde que la resta dels xiquets, però sí que és cert que li costava entendre-la moltes vegades, ja que s'expressava sobretot a través de pronoms i de verbs. Per exemple, jugo a això, coses similars. Sí, en l'informe que et vaig enviar, si observes, li van aplicar una prova de desenvolupament i una altra de llenguatge, sí, per intentar descartar que hi haguera un problema incipient en el llenguatge. Concretament, li van aplicar l'escala de desenvolupament Battelle i la MacArthur i, com veus en l'informe, l'escala Battelle troba uns resultats poc homogenis. S'observa, per exemple, que la motricitat grossa està per damunt de la seva edat cronològica, però en el llenguatge tan receptiu com expressiu es trobaria per davall. A més, en la MacArthur també es troben aquestes discrepàncies perquè es mostra una falta de congruència entre les seues produccions i el seu nivell esperable per a la seva edat. L'informe va concloure que els aprenentatges lingüístics de Matilde eren més lents i costosos que un altre tipus d'aprenentatge, però donada la seva curta edat, es va decidir que aplicar un tractament preventiu i una sèrie de pautes educatives a la família sense emetre cap diagnòstic. Això sí, pendent sempre de la seva evolució i la seva resposta a aquest tractament. Sí, per supost. Aquestes pautes, de fet, van ser aplicades fonamentalment per la mare, com el joc de treure una paraula amb la darrera síl·laba de la paraula anterior, casa, sac, cor, rosa, etc. I encara que als 5 anys li costava explicar les síl·labes de les paraules i aprendre les cançons que es cantaven a la classe, quan vaya a començar l'etapa de primària, algun temps després de l'eixida de la llar del pare, perquè es van separar, el problema ja s'havia anat resolent. Molt interessant. També, en relació amb això, estic recordant que quan estava a tercera d'infantil van vindre uns estudiants de pràctiques i es van fer una mena de guinyol a la classe. Apareixien dues nines jugant cadascuna amb una canica i una aprofitava que l'altra se n'anava per a canviar-li de lloc la canica a la seva caixeta. Quan li preguntàvem a Matilde on aniria a buscar la seva canica, l'altra nina, quan tornés, aquesta va dir que sense dubte on l'havia guardada en la primera vegada. També, així, en l'informe t'ha afegit un dibuix que va fer Matilde sobre la seva família quan tenia al voltant de 7 anys. Sí, de fet, també la mare em diu que als 7 anys, aproximadament, li agradaven molt els jocs de taula i jugaven a sovint. Sobretot en aprendre a contar, jugaven al parxís, moltes joguins. En aquella ocasió, en una ocasió, recorda la mare, li van posar unes fitxes de color roig en fila i baix les fitxes de color groc en fila també. Després d'escampar més les fitxes de color groc, li va preguntar si hi havia el mateix nombre de fitxes en un costat que en l'altre.
Al que ella va respondre, clar que sí, que no has afegit ninguna fitxa més. També destaca com a rellevant que Matilde, quan tenia 8 anys, va succeir un aconteciment i va ser que va morir el seu avi patern. El seu avi patern ja estava prou unida perquè passava prou estones amb ell quan el pare es deixava, quan li tocava amb el pare, ella i el seu germà. Com ella era sempre una xiqueta molt despistada i molt inquieta, el seu avi sempre li deia, quan s'escapava de la mà al parc, que un dia d'aquells el mataria d'algun disgust. Aleshores, quan va morir, Matilde es va quedar més trista de lo normal. La seva mare, de fet, va sentir com li explicava al seu germà que ella havia matat l'avi i per més que intentaren traure-li del cap aquesta idea, pues la veritat és que la mare no pensa que deixés de pensar-ho fins molt de temps després. La veritat és que aquesta informació quadra molt en que Matilde sempre ha sigut una xiqueta molt sensible, sí, a la que li ha afectat molt tot el que li passava al seu voltant. Des de fa un temps és veritat que la professora em comenta que la veu una mica més trista de lo normal i sobretot quan torna de passar el cap de setmana amb el seu pare. També està tenint problemes amb el seu rendiment acadèmic i les seues notes en els darrers exàmens han començat a baixar. A més, sempre li costa relacionar-se, encara que sempre li costa relacionar-se amb els seus iguals, com que últimament això s'ha aprofundissat i en el pati normalment està sempre a soles. Sí, pues és curiós perquè la seva mare em diu que des de fa un any a casa, per contra, la veu molt contenta. I és perquè pareix que té un amic a internet. Vaig tindre una xiqueta entrevista amb Matilde i em va explicar fent-me jurar que no diria res a la seva mare, que sembla que és un xiquet de la seva edat, que la entén en tot allò que li passa, i per lo vist mai no s'havia vist tan bé com en aquesta ocasió, que es veu molt il·lusionada per conèixer-lo, alhora que li fa una mica de por també, perquè si la veu, pues ella pensa que igual deixa d'agradar-li. L'altre dia li va demanar una foto amb l'escot molt obert i li va insinuar que millor que no portés sostenidor quan se la fes. Matilde es va quedar una mica desconcertada, però era tan perfecte el xicó que no va veure cap problema en fer-ho. Mai ningú no havia tingut una relació tan bonica i sincera amb ella, amb la que tenia ella, amb Hondalart 2005, que és el nom que fica en el TikTok. A més, li agradaria també a ella saber què pensa, no? Què pensa la gent en general, no? Del seu cos, perquè ella sempre es sent fatal, fa molt d'exercici, evita menjar massa, però els malucs estan creixent sense control. Aleshores, abans enviava més vídeos ballant a TikTok, però sempre tapant-se la cara perquè ningú la reconeguera. Però ara mateix ha passat, pareix que molt més de temps mirant els vídeos d'un altre i no puja res d'ella. Aleshores ella pensa que amb Hondalart tot és molt més fàcil, està super il·lusionada i que amb ell sí que ja s'atreveix a anar a més i ensenyar-li les fotos perquè pensa que ell només vol el millor per a ella. Ja, realment és molt curiós, sí. Pues res, ho analitzarem i si et pareix quedem una altra volta i comentem ja més coses. Vale, moltes gràcies. Molt bé, a tu, Irene.